Mallades. A la Devesa, entre les dunes fixes podem trobar zones que ens sorprendran, ja que si anem a l'hivern, les trobarem cobertes d'aigua com xicotetes llacunes i si tornem a l'estiu, les veurem completament seques. Les Mallades són zones on les plantes i els animals han d'adaptar-se a viure en condicions extremes, sequera i inundació. Les Mallades són depressions en les quals dominen els sòls amb llims, la qual cosa fa que siguin impermeables. Per això a l'hivern les Mallades s'entollen amb les pluges mentre que a l'estiu l'aigua s'evapora i es formen crostes salines. Aquestes condicions fan que les plantes en una mallada es distribuïsquen a manera d'anells concèntrics segons la seva major o menor resistència a l'elevada concentració de sals al sòl. A la part central, els nivells de salinitat són tan elevats que no apareix cap vegetació. Els animals que habiten a les mallades són autèntics especialistes a viure en este medi aquàtic i terrestre al mateix temps. El seu cicle de vida alterna una fase amb ous resistents a la sequera i una altra en què les seues larves es desenrotllen en l'aigua. Durant el procés d'urbanització del bosc de la Devesa, les mallades van patir greus alteracions, ja que es van terraplenar amb l'arena procedent de les dunes on s'anava a construir. A més, es van repoblar amb eucaliptos per accelerar-ne la dessecació perquè estos arbres extrauen i aprofiten tota l'aigua del sòl. Actualment, les mallades estan en procés de recuperació gràcies a diversos projectes que combinen la regeneració de les dunes mòbils amb la de les mallades. S'excaven les mallades i es torna l'arena a les noves dunes reconstruïdes.